De Sant Jordi i també us ensenyarem què passa quan unim un conte i una espardenya. És una creació de l'editorial Posa't un conte en col·laboració amb la Manual Alpargatera. Laura. Sí, l'atac del drac és la particular visió que tenen de la llegenda de Sant Jordi. L'han traslladat al teixit. Per exemple, aquí veiem un fragment d'aquest conte en aquesta espardenya. Aquí, per exemple, el que trobem és la textura del drac o, per exemple, aquí un poema acompanyat d'aquesta rosa. De seguida parlarem amb els seus creadors que ens explicaran d'on ha nascut aquesta idea, tot relacionat amb contes. Ens deien que el que volen és ensenyar i educar emocionalment als nens. De seguida us expliquem aquesta proposta de Sant Jordi. Fins ara. Perfecte, fins ara, Laura. També anirem d'aquí uns minuts a l'Aquàrium per veure uns petits dragons de mar que han arribat a Barcelona coincidint com no amb la Diada de Sant Jordi. I ara ens fixarem en una nova col·lecció de l'editorial Posa't un conte. És un segell que treballa habitualment l'educació emocional, que està molt vinculat a les escoles i que ara proposa que els nens s'emportin el conte a casa, Laura, en forma d'espardenya. Com és això? Doncs sí, fixeu-vos, el que han fet, per exemple, en aquest cas és agafar un poema i traslladar-lo en aquest teixit de l'espardenya, perquè així d'aquesta manera es diuen que et pots posar un conte, pots llegir una espardenya, oi? Joan Carles, Sergio, aquesta ha sigut la idea que us ha portat a treballar en conjunt, a confegir, com dèieu, aquest conte espardenya. Sergio. Exacte, sí. La idea de confegir, que és una paraula que m'ha après, molt interessant, que reflexa molt bé la idea que tenim d'ajuntar les nostres activitats normals per trobar d'inventar o crear un producte diferent, no? Que és aquest conte convertit en espardenya, que pots calçar-te. Les primeres passes que hem fet i esperem que n'hi hagin bastantes més. De moment volíem posar junts contes, literatura, espardenyes, rosa, dracs, i ho hem aconseguit. Hem confegit diferents trossos del que teníem i estem en aquest camí. Exacte, ara anem una mica cap allà perquè heu muntat també un aparador molt maco, coincidint amb Sant Jordi, que era el moment, ens dèieu, en què volíeu fer soroll i que se sapigués d'aquesta iniciativa que heu fet amb diferents models. Sí. Tots ells amb protagonistes, el drac, per exemple, amb aquest fragment d'un llibre que ens presenta un drac una mica diferent, Sergio. Sí, des de Posa't un conte fa temps que treballem els contes amb l'objectiu de l'educació emocional i aquest conte del drac no és un conte normal de Sant Jordi, sinó que és un conte que ens serveix per treballar la ràbia, no? O sigui, aquesta expressió sense paraules que de vegades se'ns supera, no? I el drac simbòlicament representa aquesta rauja, aquesta ràbia que no té paraules, no? I mitjançant la nostra història doncs volem esbrinar què li passa al drac, per què actua d'aquesta manera, no? Home, i a més dieu que si hagués dut espardenya segurament no hagués tret tant de foc pels queixals, no? No hagués tingut tan mala llet. Ho hem fet i ho hem mirat de traduir, no literalment, perquè ja en castellà deia que no se creia humo por les orejas, i en cada un dels idiomes hem mirat que ens ho traduïssin amb el sentit localitzat, no una traducció literal, igual que això. Hem posat once upon a time, temps era temps, érase una vez, ho hem volgut fer estan 18 idiomes i en cada un d'ells és amb el significat propi, amb la manera pròpia de cada un de començar els contes, no traducció. Jo us he preguntat abans si us ha costat molt posar-vos d'acord a l'hora de trobar els dissenys, perquè heu optat, per exemple, per aquesta textura del drac, per l'altre drac amb el nom de Barcelona, que això també ha agradat molt als turistes, oi? Els hem vist força curiosos. Sí, no ens ha costat gens. La veritat és que és una cosa així, és un goig de fer-la i t'ho passes molt bé i no hem tingut dubtes, no? Ha sigut un procés creatiu absolutament natural. Vull dir que hem ajuntat les nostres forces i amb moltes ganes ha sortit això i ja està, no hi ha res més, no? Perfecte. Inclús les frases ens acabem a vegades. És que aquí aniria bé i l'altre diu, això! I així mateix era, no? Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i acabarem ensenyant aquestes petitones, que són les del número 25, que ens deien que són per tots aquells que vulguin comprar el conte, també amb les espardenyes per als petitons de la casa. Estaran durant aquests dies de Sant Jordi aquí a la Manual Alpargatera i més endavant les podreu comprar també a través de la pàgina web. Molt bé, gràcies Laura i Ivan des d'en directe a Ciutat Vella. Ara són les 6:19 i ens encaminem a l'Aquàrium.